motiu per presentar-nos a aquest projecte de consolidació a la internacionalització va ser el posicionament de la nostra web, per poder arribar millor als nostres clients. Les tutories personalitzades ens han aportat molt coneixement i ens han ajudat a fer el camí més fàcil, estalviant-nos possiblement molta feina que haguérem fet i que no feia falta. Penso que ha sigut una experiència molt enriquidora per l'empresa i per la gent en tot el que ens han ensenyat.